També teníem ganes avui de parlar d'aquesta cimera mundial de caps d'estat de la COP27, que acaba avui, després continuaran els treballs científics. La situació, com us dèiem en començar, és molt alarmant. De fet, el secretari general de les Nacions Unides ho deixava ben clar amb aquestes paraules. We are on a highway to climate hell with our foot still on the accelerator. Humanity has a choice, cooperate or perish. It is either a climate solidarity pact or a collective suicide pact. Doncs Déu-n'hi-do, moltíssimes gràcies. Fins la setmana que ve ja tenim l'Antonio Turiel, que ens pot analitzar una mica les paraules del secretari general de les Nacions Unides. Antonio, realment no deixa cap dubte sobre l'alarmant situació que estem vivint. Bueno, però és una cosa que ja ja s'està abandonant per complet la idea de que podrien quedar-nos en 1,5 graus d'escalfament global. I per tant estaríem parlant ja d'unes conseqüències que com ens l'hem d'imaginar? El cas concret de Catalunya, el que estan donant els models és que anem a una situació de sequera més o menys crònica i de temperatures molt elevades durant els estius i, evidentment, molt estrès per la vegetació, molts problemes per l'agricultura i per la ramaderia, per començar, no? I després, evidentment, els problemes per la població general. I tot això envoltat, perquè també ens ho alertaves ara fa unes setmanes, en constants protestes, malestar social, treballadors que cada vegada veuen les seves condicions laborals o que es queden a l'atur, condicions laborals pitjors. Cap a on anem? Cap a on avancem? Jo no puc saber que no avancem. Jo el que sí que puc veure és que jo crec que hi ha una conscienciació de que hi ha algunes coses que s'estan fent molt malament. Jo crec que tots sabem que hi ha moltes coses que s'estan fent molt malament. Jo veig que tothom sap que tenim problemes amb les collites, que tenim problemes amb el clima. Ara estem dient quin bon temps que fa aquests dies, però que és un temps completament anòmal i que sabem que quan arribi... Sí, un bon temps que també té unes traduccions, com dèiem, aquestes protestes amb aquests transportistes que ja tornen a amenaçar la setmana que ve amb vagues, amb la incertesa que això pot generar també pel que fa al subministrament d'aliments. És que anem cap aquí. Si tenim el problema del clima desestabilitzat, problemes amb les collites, el meu sogre és pagès, ara està sembrant, però clar, es pot morir si fa aquesta calor. I tenim després, evidentment, el problema de la crisi de subministraments en general, la crisi energètica, les empreses que estan tancant en massa, i problemes de protestes generalitzades i els transportistes que diuen que, evidentment, en aquests preus no es poden guanyar la vida. Però és que tampoc els flequers, ni en real les botigues, ni les indústries, ni res. Una sensació, com a mínim, de molt malestar social. També s'ha vist reflectit això pel que fa a la reivindicació climàtica amb les manifestacions dels Extinct Rebellion, que han provocat diferents detencions, però accions contra diferents obres artístiques arreu del món. Quina valoració en fas? L'altre dia pensava en tu quan veia també com es van encadenar la maja de Goya, no? Sí. Bueno, jo crec que s'està intentant cridar l'atenció, si ens hi fixem, la majoria de les persones que participen en aquestes accions, que són més simbòliques que reals, perquè realment les obres d'art estan protegides i el dany que causen és mínim, és més una performance que res. Jo entenc que hi ha molta gent que no li agradi aquest tipus d'acció i jo mateix tinc els meus dubtes, però jo veig que és gent molt jove que està molt desesperada perquè estan veient que bàsicament s'està encarregant el seu futur. I jo crec que sí que és veritat, perquè això justament no és només Extinction Rebellion, sinó també la branca científica Scientist Rebellion, que estan dient que hem de reaccionar ja perquè si no, evidentment, anirem a un planeta completament invivible, no? I jo penso que això s'ha d'escoltar. Clar, els diferents governs, davant de totes aquestes accions i aquestes evidències sobre cap a on ens encamina el canvi climàtic, estan prenent mesures, a vegades, no sé si de forma precipitada, però intentant parar aquestes fuites d'aigua per tot arreu, i no són ben bé d'aigua perquè ja tenim una sequera terrible, però sí que ara s'intenta subvencionar el gasoil. L'altre dia sentíem a la ministra de Transports, hores més tard els transportistes que pertanyen justament que no pertanyen a la patronal convoquen aquesta nova aturada que estàvem comentant. Els números no surten de cap manera. Ni surten ni sortiran. O sigui, el problema que tenim ara és que estem bàsicament posant pedaços. Estem posant pedaços pensant que la situació és conjuntural i que s'arreglarà d'un moment a un altre. I no és el que està passant, sinó que els problemes es van agreujant. I aquí ja no és un tema de subvencions,
És un tema de prendre mesures de canvis estructurals abans que es vinguin imposats. I ara el problema més gros que hi haurà, perquè ara tenim el problema dels transportistes, però és que d'aquí 4 dies el problema serà que faltarà dièsel, perquè a Europa falta el 25% del dièsel que consumim, però és que a sobre als Estats Units, que s'està enviant com un altre 25%, en qualsevol moment tancarà l'aixeta, perquè ells tenen problemes ara ja. Als Estats Units? Sí, i estan dient que el dièsel que es produeix allà s'ha de destinar al mercat americà. I aquí Biden està pressionant i en qualsevol moment, i el moment que tanqui l'aixeta, és que a Europa hauran de racionar per força immediatament. I no estem parlant d'això. Per tant, pot ser que tanqui l'aixeta també coincidint amb totes aquestes campanyes electorals que hi ha als Estats Units perquè buscarà el vot dels seus electors també amb un element que afecta tantíssima gent com és el gasoil? Clar, és que el problema que tenen avui justament és el dia de l'elecció de meitat de mandat, i el problema és que si com és possible reben un gran correctiu, que sembla ser que passarà això, potser per demostrar que tenen espenta i de més, intentaran que baixin els preus dels combustibles als Estats Units, i la millor manera és aturar les exportacions o limitar les exportacions, perquè clar, allà estan exportant molt combustible fora perquè aquí estem pagant molt bé. Però ell podrà dir allò que primer els americans, que també és lògic, no? I aleshores aquí sí que patirem, si fan això patirem molt. I aquí els 27 a Europa segueixen sense posar-se d'acord. Tens la sensació que, com que no s'han pres les mesures possiblement anteriorment que s'haurien d'haver pres, ara el que s'intenta fer és prendre decisions de forma precipitada, però que no acabaran resolent el problema de fons, i que les solucions que s'haurien de prendre són a tan llarg termini que tampoc som a temps? Saps què passa? I ara ja no és temps de solucions a llarg termini. Ara ja és temps de solucions dràstiques. Dràstiques, però com es concretarien aquestes solucions? Una intervenció total de l'economia. Ara mateix, perquè pensem una cosa, ara mateix el que estem veient és que estan tancant massivament empreses, indústries pesades, indústries metal·lúrgiques, químiques. BASF ja ha anunciat que comença a marxar d'Europa. Això és gravíssim. Això és gravíssim i és un tema que no se li dona prou atenció. I aleshores aquí arriba un moment que el que has de decidir és, mira, nosaltres ara anem a protegir la indústria europea, anem a protegir l'activitat econòmica, anem a protegir des del flequer fins a baix, i això implica, que potser... Com es fa això? Destinant diners públics, intervenint al mercat, fer una cosa que sona molt bolivariana, jo ja ho sé. És que, clar, és que... Ja ho sé, però és que quan tu... Jo l'exemple que poso sempre és com si tu tens un ongle que està infectat i dius, és no res, i si te comença a estendre per tot el braç i has d'ingressar a la UCI. Digues que ara ja no és una petita poma d'antibiòtica, ara és un tractament complicat i dur i que ningú no vol, però és que hem arribat a tal punt de putrefacció que actuem d'aquesta manera i, clar, això encara tira més enrere els nostres líders, perquè el nivell d'intervenció és tan fort que no el volen, perquè no s'ha vist mai. Però és que en el fons és comparable a una guerra, és que la situació és comparable a una guerra. I encara només estem començant, quan arribi l'hivern, comencin els talls de llum per tota Europa, comença el racionament de gasoil, comença a faltar aliments als prestatges, és que tu dius d'això de la inestabilitat social i les revoltes, és que això serà una broma comparat amb el que vindrà. I és que, mica en mica, avancem a cegues cap a això i no hi ha cap necessitat de fer això. Es pot evitar, però s'ha de reaccionar i ara sí que ha de ser mesures dràstiques. Per tant, tu creus i preveus que en el moment en què tu ja estàs parlant de talls elèctrics, i ara no parlo del que està passant a la ciutat de Kíev, per exemple, que estem veient unes imatges de gent als restaurants amb espelmes, perquè ja són víctimes justament de tots aquests atacs a les infraestructures elèctriques i, per tant, han de viure d'aquesta manera. I ara no parlo del que està passant pròpiament a la guerra d'Ucraïna, sinó de com tota aquesta conjuntura i la situació geopolítica en aquests moments està portant-nos també cap a aquests talls a nivell més global. I, per tant, tu creus que aquí sí que els governs decidiran prendre mesures dràstiques com la que tu plantejaves? Està intentant evitar-ho al màxim. De fet, ja estan fent plans per com faran aquestes aturades elèctriques programades. El Regne Unit ja han decidit, dividiran el país en 18 zones, cada zona tindrà un tall de 3 hores, 3 dies a la setmana, en fi, ja estan pensant en aquest tipus de coses. El problema és que ningú vol anar més a fons i dir, no, el que necessitem és, primer de tot, que es deixi de deslocalitzar la indústria. I hem de protegir des de la petita indústria, el petit comerç, fins a la gran. I aleshores com es fa això? Donant diners, però al mateix temps exigint. És a dir, això és pel mercat europeu. Clar, és un intervencionisme molt fort i és molt proteccionisme. I això són mesures molt grosses, és a dir, no s'ha vist res des de la Segona Guerra Mundial com això. I els governs poden pagar aquestes ajudes i aquesta intervenció? Ara això ja em portaria a saludar el Niño Becerra, que avui no és amb nosaltres, però vull dir,
hi ha capacitat econòmica per sustentar unes mesures tan dràstiques? A veure, si no intervens l'economia fins al punt de que la tens totes les teves mans, no, per això dic intervenció total de l'economia. El govern d'Alemanya ha aprovat un paquet de 9.000 milions d'euros per pagar totes les factures del gas d'Alemanya al mes de desembre. Que això, primer, envia un missatge equivocat perquè la gent no se n'adona que hi ha un problema de que el gas és escàs i que haurien de reduir el consum, però a sobre és insolidari perquè la resta de països no poden fer això. I Alemanya ho fa per intentar fer sobreviure la seva indústria i evitar problemes socials al seu país. No és el camí. El camí és dir, no, anem a parlar a nivell europeu, anem a protegir el que s'ha de protegir i a veure què fem. No avancem en aquesta direcció. I Alemanya, econòmicament, està molt millor que nosaltres, però estem parlant d'un mes. És a dir, l'hivern no s'acaba el mes de desembre, vull dir que... I el gener diuen que treuen en part o mantenen, no sabem ben bé què fer, perquè, clar, evidentment, això de seguida se'ls dispara. I ells, efectivament, si haguessin pogut, haguessin dit, cobrirem tot l'hivern. No poden, ni Alemanya pot cobrir tot l'hivern. Això ens dona una idea també de la magnitud del que estem parlant. Però perquè no volen parlar d'una intervenció, perquè no volen parlar del que s'ha de fer, perquè no volen comprendre que en el fons és com si estigués en una guerra mundial. Tu que tens tots aquests coneixements sobre el que passarà quan analitzes tants aspectes que ens estan ocupant aquests dies i preocupen sobretot, prens algun tipus de mesura concreta? Com que dius que començarà a faltar l'electricitat, que faltaran aliments, i veig que rius. Bueno, a veure, a Espanya... Si ens ho pots explicar. Sí, no. A Espanya els problemes no seran tan greus, perquè Espanya està ben abastida i això serà una cosa que serà progressiva i no afectarà per igual a tothom. De totes maneres, tu ja saps que jo no visc a Barcelona. Aleshores, clar, això també, la perspectiva canvia, no? Segons tu on visquis. I la meva família és de pagès, és diferent. És a dir, que tu el rebost el tens garantit. Bueno, no garantit no, però és diferent. Però és que, perdona, m'estàs dient que com que tu no vius a Barcelona, no prens determinades mesures, pel que intueixo que estaves comentant, però a l'àrea metropolitana viuen 4 milions de persones. Ho sé. I això ho dius amb més grau més de preocupació. Per tant, mira, la teva càmera és la càmera 2. Què els hi diries a la gent? Bé, jo primer de tot que no es posin nerviosos. Jo crec que, evidentment, la situació és complicada. Jo crec que el problema més gros que tindrem aquí aquest hivern són les factures elèctriques i de gas, que seran molt abultades i això obliga a la gent a fer moltes economies. I jo penso que el més important ara és ser precavit. És a dir, jo penso que ara mateix hi ha una certa dèria de gastar molt. Jo veig que la gent ara mateix està... Allò que deia precisament el professor Niño Becerra de l'últim estiu, no? Sí, no hi mañana, no hi ha demà. Clar, és això, no? Estem allargant l'estiu climatològicament i l'estem allargant també des del punt de vista de despesa. Jo crec que no s'ha de fer això. Hem de ser més formiga que cigarra. Jo crec que aquí està el punt clau. Estalviar. Estalviar i preparar-se i no posar-se nerviosos. Vindran temps tussos, evidentment. Vindran temps complicats. I tenim la sort que aquí, durant un any o dos, aguantarem bastant bé. Mirem el que passa a Europa i escarmentem del que els hi passi a ells. Realment podrà ser com una mena de tallafocs? Espanya podrà ser com un oasi energètic o un oasi a nivell de moltes coses quan els nostres companys europeus estan amb talls de llum, estan... Sí? Energèticament, sí, però econòmicament no. No oblidem que aquí la indústria principal és el turisme. Està clar. Antonio Turiel, ho seguirem analitzant i potser ens posem mans a l'obra a fer un hort urbà, Perquè després del que m'has dit, que tu no vius a Barcelona i que tu vens de pagès, doncs la indirecta era molt clara. Seguim, moltes gràcies. Tornem de seguida. Fins ara.